Bé, doncs estem aquí a plaça Sant Jaume. Anem a veure què és el que en sap la gent i què és el que la gent pensa sobre l'ús d'aquests artefactes i si coneixen també aquest tipus de convocatòria que s'està duent a terme avui. Endavant. Jo crec que sí que s'hauria de prendre algun tipus de mesura, de portar-lo a judici o el que sigui, però lamentablement crec que no es farà. Vull dir, és que per a mostrar un botó tot el que està passant a tots nivells i no passa res. Vull dir, no passa res amb ells. Clar, la gent del poble sí que ens va passant. Vull dir, i crec que sí que s'haurien de prendre mesures per dir, bueno, estàs mentint, vull dir, ets un representant del poble i el poble vol la veritat. Vull dir, sí que s'hauria de fer, però no tinc fe en això. Pues mira, nosotros estuvimos justo en la manifestación y por supuesto que hubo pelotas de goma, pero a tutiplén. Y luego además que yo creo que es un material que es peligroso, o sea, porque van directamente a las personas, hacen un mogollón de daño y creo que no es una medida que solucione nada. Entonces yo estoy completamente en contra. No sé. Bueno, yo pienso igual, creo que la policía está para darnos seguridad, no para agredirnos ni hacernos daños, ¿no? Ejerciendo el derecho a la manifestación y a la protesta, que es legítimo. Creo que la represión que hay es brutal, vamos, y no me parece bien que usen ningún tipo de arma para dañar a la gente. Home, jo crec que s'haurien d'eliminar aquest tipus de projectils d'entrada perquè és atemptar contra la gent i després per el que ha passat darrerament, no? Vull dir, poden haver unes altres maneres de mantenir a la gent calmada, diguem-ne, no? Vull dir, però amb aquest tipus de projectils ni amb violència. No, vull dir, però no només els projectils, vull dir, ni les porres ni altres coses que poden fer. Estic totalment en contra i, a més, és segur que aquesta noia va ser una bola de goma d'aquesta de la policia. Jo tinc claríssim que va ser la policia. A veure si se demostra, perquè hi ha gent que diuen que sí que van veure que hi havia cotxes d'aquests policies que tiraven les pilotes de goma. Jo espero que surti a favor de la noia. Vam veure les imatges per TV8 i es veu clarament que disparen ells. Es veuen les furgonetes, se senten els trets i bueno, jo el que no entenc és per què segueixen dient que no, amb les proves tan evidencials que hi ha. És que no ho entenc. Qui té més força, la policia o l'Ester? Té més força la policia, però jo penso que tothom hauria d'anar a favor de la noia aquesta. Jo penso que és claríssim que va ser la policia la que ho va fer. No sé per què diuen que no, clar, perquè poder us queda molt malament de primera hora dir que no han sigut, i ara al final reconèixer el que han sigut ells. No sé com quedarà, però jo estic a favor de la noia. Home, jo penso que avui en dia és denigrant que encara s'utilitzin aquestes coses, no? Sobretot per, no sé, és molt violent, massa violent per utilitzar-ho encara en aquesta època. Falsetat màxima, vull dir, és que no hi ha un altre nom, és falsetat màxima. Bé, doncs ja falten pocs minuts per les 7:30. Com veiem, ja ha començat a arribar força gent aquí a plaça Sant Jaume i anem a veure com es desenvolupa una miqueta aquesta concentració. Sí, en principi el procés està endavant, és un procés llarg, però sí que és veritat que està bastant actiu i que pensem,
tenim la confiança de que al final tot es resolgui favorablement, no? I que realment judicialment es demostri al final el que ha passat, la veritat, no? Que surti la veritat, i que arran de tot això doncs, es canviï la legislació, no? I es prohibeixin les bales de goma i qualsevol projectil llançat a distància. No? Si ens atenem al passat, realment no es mou el tema. No? Aquest cas sembla que ha donat molta més volada, no? I això fa que, a part, perquè també hi ha algunes declaracions en què s'ha dit mentires, no? I per tant sembla també doncs, que també per el moment i com s'ha succeït, no? Que realment estàvem al carrer, no passava absolutament res, i ja no només és el fet del projectil, sinó també de la mateixa actuació, no? De fer una actuació en què no havia cap incident, no havia cap causa perquè realment s'utilitzessin els projectils. No? Judicialment és molt difícil perquè com que els agents no porten identificació o la porten amagada, nosaltres la querella està donada a qui va disparar, no? I als responsables que hi ha més cap amunt d'ell, no? I com que no se sap, no podem identificar realment qui ha sigut el causant, de moment encara, doncs està en aquest punt mort, i això és el que ha passat en els altres casos. Ara els repartirem unes pilotes de ping-pong que no són per tirar aquests senyors d'aquí, no? Primera perquè no volem això, ni fan mal, ni fan res, i no ho volem, no perdeu el temps. Els deixeu en aquesta urna d'aquí, sisplau, perquè sí que després sí que els hi podem entregar tranquil·lament. Gràcies. Gràcies.